Estàs escoltant Ràdio Primavera Sound, proudly presented by Cook. Que em fa molt riure, perquè a més ens diem gent de merda, o sigui, no ens diem com que guapa estoy hoy, no, ens diem gent de merda, o sigui, m'encanta. La Clàudia Rius, la Paula Carreras, la Rita Roig i l'Ofèlia Carbonell són gent de merda. I tu també. Paula, bon dia. Bon dia, Clàudia. Rita, bona tarda. Bona tarda. Ofèlia, bona nit. Bona nit. Bon dia, bona tarda, bona nit. Tant se val quan escolteu això perquè continuo esperant que algú m'expliqui com és que puc ser una persona completament despistada, com pot costar tant que em concentri quan hi ha música de fons o com se'm pot anar tant l'olla quan passa una mosca i, en canvi, des de petita, sempre que he entrat dins d'un llibre, d'un còmic, d'una història narrada en veu alta, l'atenció se m'ha focalitzat fins al punt que he oblidat tot el que em rodejava i he desaparegut una mica del món. Lamentablement, això cada cop em passa menys, no sé si és pel mòbil o per les responsabilitats de la vida adulta o perquè cada dia se'm moren un bon grapat de neurones. Jo crec que és pel mòbil. Jo també crec. Perquè no tinc responsabilitats de vida adulta i també em passa. Ja, jo crec que sí, que és per tot. Tot i així, recordo amb molta intensitat un dels fandoms més grans que he tingut a la meva vida, que són les Witch, un còmic genial d'un grup d'amigues que tenien poders basats en els elements de la terra, l'aigua, l'aire, el foc, etc. De fet, potser les Witch van ser el nostre primer horòscop. Però bé, eren uns còmics fantàstics i com aquests tants altres que ens han marcat per sempre, siguis gran o petit. Recordo durant la pandèmia, quan vam entrevistar la Míriam Hatibi, que també vam parlar d'un altre còmic, Persepolis, de moltíssima qualitat. I avui continuarem parlant d'això, perquè volem llegir coses que ens facin desconnectar del món real i volem que hi hagi textos i imatges que s'enduguin l'atenció dels nostres ulls per sobre de qualsevol cosa. Abans de començar, però, fem com sempre la recomanació de la Fundació .cat, la casa dels catalanoparlants a internet, que és Comicat, amb una sola C, Comicat.cat, una web sobre còmic en català realitzat per un grup d'amants del còmic. I amb aquesta recomanació de la Fundació .cat, comencem. Paula, quina és l'última persona que has estalquejat? Doncs és la directora de l'editorial Finestres, que no és la llibreria, O sigui, són dues coses diferents però van com de la mà i ara en parlem. L'estalquejada a la cara. Montserrat Terronés, què tal, com estàs? Molt bé. Ara deia que ets la directora de l'editorial Finestres, que és una editorial que es dedica a fer còmic en català i que és molt nova perquè, no? Vull dir que acabeu de néixer pràcticament, perquè jo el dia 10 de novembre, o sigui fa un mes, vaig rebre una nota de premsa que deia: el projecte Finestres aposta fort pel còmic amb la creació de l'editorial Finestres, de còmic i novel·la gràfica en català, el Premi Finestres de còmic en català i l'obertura d'una nova llibreria especialitzada en art i en còmic. Què us ha passat amb el còmic? Per què heu decidit obrir tot això? Bueno, el projecte Finestres, ja des de l'origen, el nucli dur inicial va decidir que el còmic havia de ser una aposta forta. I, a més, a partir d'adonar-se'n que hi havia realment un buit de mercat amb el que és el còmic adult en llengua catalana, que sí que n'hi ha d'infantil. En principi, en català és bastant fàcil trobar producció en català, però que en el cas de l'adult no era així. I s'ha decidit a apostar-hi de valent. Però, o sigui, quan dius el nucli de Finestres vols dir de la llibreria també, Del projecte. O sigui, Finestres és un projecte que té diferents potes, diferents finestres, no? I una, per exemple, és la llibreria que ja està oberta des d'abril de l'any passat, des d'abril d'aquest any. Una altra pota són els premis i beques, que no és només el de còmics, sinó també els de novel·la i les beques d'assaig. I una altra és l'editorial de còmic. I potser el dia de demà hi ha més potes i més finestres, però de moment són aquestes.
I per què el còmic? És a dir, segur que també hi ha molts altres gèneres que també hi ha un buit d'oferta en català i en canvi el còmic és una cosa molt concreta que justament avui és dilluns, llavors això sortirà publicat dimecres, però bueno, el dilluns a Catalunya Ràdio hi havia l'Oriol Malet a la tarda de Catalunya Ràdio i deia que ara sembla que el còmic en català comença com a créixer una mica i comença a haver-hi una mica de xup-xup, no? Per què? O sigui, per què vosaltres diu, vale, no, anem a tope amb el còmic? Perquè quan es va decidir que es volia crear una editorial, la filosofia de projectes de Finestres no és tant venir a competir, sinó venir a sumar, a aportar. Llavors el que es va buscar era un espai en el que realment hi hagués una mancança. I era molt obvi que en català es publiquen moltes novel·les, hi ha molt llibre infantil, però que on hi havia un buit molt clar, o sigui, una mancança, era amb el còmic adult en llengua catalana. I vosaltres, que clar, deveu haver estat durant un temps llegint molts còmics, impregnant-vos de tot aquest món del còmic, què li reclameu a un bon còmic? O sigui, què fa que sigui bo un còmic? Són els dibuixos, és la il·lustració, és el combo de les dues... Ai, la il·lustració del text, és el combo de les dues coses o... Vull dir, què us atrau? A veure, què fa un bon còmic? Doncs, evidentment, les dues coses. El que sí que és cert és que hi ha còmics amb narratives molt potents en què el dibuix és no de tanta qualitat, que sí que solen funcionar molt bé. El que sí que ja no passa tant són còmics en què el dibuix sigui molt bo i en canvi la narrativa sigui pobra. Aquí sí que es nota molt quan hi ha una mancança narrativa, però l'ideal és que hi hagi una bona combinació de qualitat de les dues formes d'expressió, tant del text com de la imatge. I l'ideal és que els autors del còmic siguin... Perquè, per exemple, els referents que tenim nosaltres, ja en parlarem després, però, per exemple, l'Hergé, no? Que és com l'historietista belga, creador del Tintín. L'Hergé feia tant els dibuixos com els textos, diguéssim, no? I, en canvi, tenim també com l'exemple d'Astèrix i Obèlix, que són Albert Udezo, que feia els textos, i llavors els dibuixos, i René Goscinny, que feia els... Avui tenim la neurona del revés. revés. Sí, estic com tota Els l'estona textos creuant. dels dibuixos. Sí, llavors, quina fórmula creus que funciona millor? Que una sola persona assumeixi els dos papers i llavors faci com el còmic tot ell perquè sap perfectament doncs, que els dibuixos també comuniquen com quin tipus de dibuix tal, o que s'assumin les feines de dues persones i que totes dues siguin especialistes en aquell camp? És que això depèn de cada cas en concret, perquè, per exemple, hi ha equips creatius que depèn de com s'entenguin també la parella, no?, que forma part, i d'altres que funcionen superbé, no? O sigui que tampoc et podria dir una forma quina és la millor, si en solitari o amb equip. Sí que és cert que pel tipus de còmics que nosaltres publicarem, que és còmic d'autor, la figura que predomina és la de l'artista individual. Però bé, no vol dir que sempre hagi de ser així ni tampoc necessàriament que hagi de ser la millor manera. No n'hi ha gaires, no, tampoc, d'artistes com historietistes catalans. Perquè a mi, per exemple, com a persona que ara mateix estigui fent còmics en català tal, em ve al cap Àlex Santaló, per exemple, no? Que és com un tio que clarament està vinculat al món del còmic. Però llavors em venen noms també com la Moderna de Pueblo o el Juanjo Sáez, que són catalans però que fan coses en castellà, i llavors després em venen noms com de vinyetistes, tipus el Toni Batllori de La Vanguardia o el Miguel Ferreras, que ha publicat sempre a l'Ara, tal. Llavors, per què no està passant això? O sigui, quin creieu que és el problema o d'on ve la mancança de còmic en català? Bueno, perquè els autors el que volen és guanyar-se la vida i en no existir un mercat en llengua catalana, entre altres coses perquè tampoc hi ha una producció, doncs, evidentment, es passen a la llengua castellana. O sigui, autors que creïn directament en català, evidentment, n'hi podria haver, perquè molts dels autors que estan publicant en llengua castellana com a llengua original primera de la seva obra són catalans. La qüestió és que el sector d'editorial del còmic a Espanya i en concret a Catalunya fonamentalment és en llengua castellana i això, bueno, ve de tota una tradició. Ja, que és el mateix que passa com en molts altres sectors, segurament. Exacte. I vosaltres, des de l'editorial Finestres, teniu ja llibres publicats? Sí. Vale. Sí, els dos primers títols van sortir al mes de novembre, que són Intrèpides, de la Penélope Bagiu, i L'accident de caça, de Carlson i Blair. Que són traduccions. Són traduccions, exacte. I llavors, la idea vostra de l'editorial és fer traduccions o és també apostar per la creació de còmics en català com a llengua original? Sí, nosaltres tenim...
volem fer les dues coses, és a dir, traduir al català els títols més rellevants que s'estan publicant ara a nivell internacional i llavors també tenir una línia de producció pròpia, amb autors que creïn ja directament les seves obres en llengua catalana. I abans deies al principi de tot que sí que hi havia còmics per nens, no? I que s'associa molt la idea de còmic pels nens perquè és com una manera, suposo que fàcil de llegir en el sentit de que, bueno, doncs hi ha dibuixets, no? Llavors, o sigui, tu feies com l'incís en còmics per adults i m'ha cridat l'atenció perquè no sé si... Jo, per exemple, jo ja no concebo els còmics com una cosa supernaïf que siguin per nens. O sigui, jo és com que aquest filtre ja me l'he tret, però no sé si vosaltres teniu la percepció que encara existeix això, que se segueix pensant en el còmic com una cosa només per nens. Bé, jo quan deia còmic infantil i còmic per adults no ho deia en funció d'aquesta lectura que fas tu, sinó que em referia que el que és còmics per nens, com llibres infantils per nens, vull dir, tot aquest tipus de llibres adreçats a la infantesa és molt fàcil de trobar-los en llengua catalana. En canvi, quan ja passes al que és el còmic per adults, però no perquè sigui més sofisticat ni res d'això, sinó simplement perquè o sigui, les històries que expliquen i tot això estan pensades per un públic adult. No, és la mateixa lectura que hi faig jo, sí. Vale. Doncs, si el còmic es continua considerant un art menor, no més per nens, segurament alguna cosa d'això deu quedar, perquè és el que ha passat durant molts anys, però bé, jo crec que la mentalitat ha canviat força. Sí, no? És que, per exemple, hi ha còmics com molt totèmics, tipus Maus, no? Que és el típic còmic, que és un còmic però no és per nens, clarament, no? O Persepolis, que ho parlàvem amb la Míriam. Sí, tot i que jo també he dubtat, perquè si se'ls segueix dient còmic o hi ha com novel·la gràfica, o novel·la gràfica Quina és la diferència? O potser és el mateix, però dit d'una manera que et sentis millor, no sé. Sí, toma. Exacte, tots són còmics. La novel·la gràfica no és una cosa diferent del còmic. I la novel·la gràfica és una etiqueta que va aparèixer en un moment determinat, que s'utilitza, que va tenir molt d'èxit, vull dir que en aquest sentit va funcionar molt bé, que pretén identificar un cert tipus de còmics d'una extensió més llarga i que són més propers a la literatura. Però això no vol dir que una cosa sigui un còmic i una altra cosa sigui una novel·la gràfica. Però no deixa de ser, en el fons, una mena d'etiqueta de màrqueting. Sí, perquè és com, precisament, sembla que vulgui superar això que comentàveu ara amb la Paula, no? De dir, un còmic és per nens i la novel·la gràfica és per adults. Pot semblar que es posa un altre nom perquè, com que còmic pot semblar que té aquesta etiqueta més infantil, doncs es busca una altra manera de dir. Una persona adulta i molt llegida segurament abans es comprarà una cosa que està titllada de novel·la gràfica per prendre, o sigui, provar alguna cosa diferent, no? Que no pas, un còmic. Suposo que haurem de canviar de seguida de secció, no? Vale, però puc fer una recomanació molt ràpida d'un còmic que em vaig llegir quan era adolescent i que estava considerat com per adults en aquest sentit, no? I és un còmic que es diu Arrugues, que és del Paco Roca, que després van fer una pel·li, va guanyar, ara estic veient a Google, que va guanyar Premi Nacional de Còmic. És boníssim, o sigui, em va encantar. Ara mateix, si em dieu de què anava, no me'n recordo. Fieu-vos de la Paula, nois, aneu tots a comprar aquest llibre. Sí, fieu-vos de la Paula del 2012, però sí, em va agradar molt. O sigui, sí que me'n recordo una mica de què anava, era com un còmic que reflexionava sobre la tercera edat, però era increïble. Fa superbona pinta. Sí, i els dibuixos eren molt bonics, i, no sé, estava fet amb molt mimo. Que guai. Doncs, escolteu, passem a la secció de la nostra següent persona amiga. És que he pensat que no estava introduint. La pròxima secció tracta sobre la Filomena, que és una amiga nostra, que ara la Rita et presenta. Remena, Filomena. Remena, remena, nena. Vale, molt contenta de saber que sóc l'única persona amb les neurones que funcionen avui aquí, no patiu. Jo agafo les rendes d'aquest programa. Mira, jo et presento la Filomena, que és una amiga meva que sempre em dona temes dels que parlar. Llavors, avui vol parlar dels primers còmics en català que vam llegir a la nostra vida, perquè té una sensació que és que si no ets massa de còmics, és ben probable que els còmics que tu llegis de petit, no fossin gaires, i fossin un tipus de còmic molt específic, que a mi això és una cosa que em fascina. En el meu cas, els únics còmics que vaig llegir de petita van ser els de Tintín, perquè la meva mare ja els col·leccionava, llavors. Jo igual. Jo em vaig sumar a completar la col·lecció, perquè en realitat m'havia de comprar 3 llibres, i jo crec que per culpa d'això vaig estudiar periodisme, segurament un 80%, l'altre 20% la meva necessitat de cridar l'atenció. Llavors,
Els de l'altra gent, tu vas dir Astèrix i Obèlix, no? Que també... Jo també. Sí, Jo era molt més d'Astèrix i Obèlix que de Tintín. D'acord, la persona errònia. És com... Per mi, Astèrix i Obèlix és... Pues ell ha fet que sí amb el cap. Bueno, jo... A mi també m'agrada. I t'agrada el Nesquik? T'agrada el Nesquik? Sí. Veus? La gent d'Astèrix i Obèlix és de Nesquik i la gent de Tintín és de Colacao. A tu també t'agrada el Nesquik? S'ha A mi dit... m'agrada tot. Li agrada el Nesquik i ara m'està portant la contrària. S'ha dit a gent de merda primer que aquesta associació és de veritat. Llavors, També una cosa, superem ja les coses aquestes de Tintín o Astèrix, no? Jo ho llegia tot i no passa res, saps? M'agradaven Bueno, jo les també ho dues llegia tot, però m'agradava més Astèrix. jo crec que no el llegia per gordofòbia, nenes. Jo crec que... L'Astèrix? Sí. coses. Crec... Que fora, això, Rita. Clar, per Bueno, ja ho he entès. Però de veritat que crec que potser... crec que això potser em tirava endarrere. O sigui, crec Tu que... de veritat pensaves... Jo no pensava tant quan era petita, Jo no pensava gordo. Nena, jo pensava... Però que va caure amb, fortíssim, que va això caure que amb una... Bueno, nena, jo què sé, no, jo no ho llegia, a mi no m'ho... En fi, tornem. He dit que posaria ordre, he sembrat el caos. Jo el que vull, Es deia dir... marmita, que va caure amb una marmita. Vale, és que no sortia És que he dubtat de la paraula perquè ja... Perdó, continua. Podem provar-ho al paraulògic, Marta. La cosa és, jo crec que aquest tipus de còmics són tots històries d'aventures superloques, no? Que passen trames molt complicades bueno, has de salvar el món, hi ha dolents que tenen diners o pocions, coses d'aquestes, i que a mi em donava la sensació en aquell moment que eren bastant de públic masculí, que és indiferent això perquè en realitat el gènere és mentida. Però sí que és veritat que en aquell moment hi havia un gènere molt limitat. Tu hi estàs d'acord? Per què creus que, no sé, en realitat això és que es fa 25 anys, potser més, com és que es va apostar per traduir el català a aquest tipus de còmics? Quins còmics? L'Astèrix Sí, i el Tintín? exacte. Aquest tipus de còmics així com d'una aventura, d'un heroi, no? Hi ha Bueno, aquests còmics es van traduir al català perquè són clàssics, són referents al que és la línia, la tradició franco-belga, la línia clara. I de fet són molt influents perquè si llegeixes un còmic fet en català directament, no? Les aventures en Massagran, està clara d'on ve la influència. També, clar, el Massagran és català i es va inspirar en el Tintín i l'Astèrix i Obèlix. Bueno, i no només, vull dir, rep la influència del que és tota l'escola del còmic francès i belga dels anys, bueno, doncs de... Lucky Luke i tot això també. Sí, exacte, de tota aquesta escola. I no creus que van contribuir aquests còmics a crear un estereotip molt concret sobre el gènere literari del còmic en si? És que no només un autor actual, per exemple, segurament a la seva infantesa va llegir el Tintín i l'Astèrix, però també haurà llegit els superherois, haurà llegit manga... Les influències són moltes. Sí que és cert que fins ben bé l'entrada del nou segle, les lectures que vinguessin anteriors, si no estaves molt ficat dins d'aquest món, majoritàriament sí que venien d'autors que eren homes i que les narratives i les històries i tot això, evidentment, tot estava molt masculinitzat. Sí, vull dir que igualment era guai, perquè jo el Tintín el gaudia, però sí que em donava aquesta sensació d'una mica en plan, bueno, és que el còmic, no, igual que de llibres, doncs tenies tota la diversitat, em semblava que el còmic només podia ser d'un tema concret. No, o sigui, això suposo que a mesura que vas editant hi ha més diversitat, temàtica. Es va superant. I escolta'm, per què eren tots francesos? O sigui, perquè ens fixàvem en això, era el que molava en aquell moment o realment eren els millors? Clar, perquè paral·lelament estava passant això, l'escena dels superherois, no? I potser no es va... O a mi no em va arribar en català. Jo tenia còmics de l'Spider-Man en castellà. Marvel, tot això era en castellà, no? Bueno, no sé, o sigui, a la papereria del meu poble jo els trobava en castellà, però en canvi trobava Astèrix i Obèlix i Tintín en català. I el manga també en català, no? Sí, però aquí ha passat una cosa... No, Detectiu Conan... Però jo tenia manga en català que ara ja no existeix, però jo el tenia. Exacte, com durant un temps ho van fer. Sí, però va passar. A veure, que el còmic franco-belga, una part del còmic franco-belga, que de fet és molt poc, però bueno, una part, es traduís al català, ja us ho dic, això és perquè són clàssics... Eren apostes segures. Sí, i a més perquè segurament també la tradició pròpia del còmic a Catalunya venia molt influïda per la tradició francesa, d'altres coses per proximitat. Els superherois que no estiguessin traduïts al català, doncs suposo perquè les editorials que ho feien no els interessava i les editorials que feien el còmic de Tintín o d'Astèrix tenien més sensibilitat per aquest tema. I pel que fa al manga,
Sí que és cert que jo recordo als anys 90 que sí que es van publicar alguns mangas en català, per exemple, Bola de Drac estava en català. Sí. Això requeria segurament que hi hagués una sèrie al Club Super 3 i això facilitava que es publiqués en llengua catalana. Probablement primer va venir la sèrie, Clar. no sé, després el còmic i després tots els còmics del voltant de Bola de Drac que també, no?, que crees el... Clar, o sigui, jo entenc que per fer una aposta d'aquesta mena, sobretot per portar un producte que potser et sembla tan llunyà com és el manga, que és a l'altra punta del món, clar, feia falta una mica que hi hagués aquest context que t'ensenyés que hi pot haver mercat. No sé si vosaltres a l'hora de triar les obres que traduïu i que voleu portar aquí, si penseu també una mica en el mercat o si us guieu més per la idea de no, això sabem que és bo i volem que surti, o pel que creieu que el públic català està buscant ara, no sé com ho... A veure, és que nosaltres ens trobem que pel que fa al còmic adult en llengua catalana, no existeix un mercat, perquè com que no hi ha hagut una oferta, un mercat definit, evidentment, en aquests moments no existeix. I el nostre repte de l'editorial Finestres és la creació d'aquest mercat. I això ho fem a través de l'oferta d'uns còmics en concret. I a l'hora de triar-los ho fem a partir d'uns criteris de qualitat. Wow. Quina responsabilitat, no?, crear el mercat. Vull dir, és supervalent i... I també en realitat que potser si aquests còmics tenen èxit, llavors marcaran el que editeu després, no? O potser si no veieu que no agraden massa, és que no ho sé, direu, vale, doncs ara provarem de diferents, que també seguint el criteri de qualitat que tu deies, però suposo que també el que fas és marcar els gustos que tindrà la gent si decideixen enganxar-se. Però sí que hi ha una demanda, no? Perquè jo fa molt de temps que sento parlar de gent que demana, de persones que demanen fins i tot crec que un museu del còmic i diria que és el diari Ara que té també un premi de còmic. A veure, però una cosa és la demanda i una altra cosa és el mercat. I la qüestió de que es va demanar però hi havia la iniciativa de la creació del Museu del Còmic que s'havia de fer a Badalona i això és una cosa que fa com 15 anys o més que està... El projecte ja estava assignat, l'espai també, i això s'ha quedat completament parat en sec, que això potser Cultura hauria de pronunciar-se al respecte. M'he posat jo mateixa en un jardí que anar-m'hi. I en qualsevol cas no era només per còmic català, era Museu del Còmic en general. Museu del Còmic i de la Il·lustració. I el premi? El premi del diari Ara, sí, és un premi que té un any d'antiguitat i és una d'això que he comentat abans, no? De tot un conjunt d'iniciatives que estan sortint amb això, amb l'últim any o potser una mica més. La més potent en el moment en què va sortir va ser justament el premi del diari Ara, que ha apostat molt pel còmic en general i pel còmic en llengua catalana en concret. I bé, doncs sí, una certa... No dic que hi hagi una certa demanda, però sí que està havent una sensibilitat i una aposta per suplir, no? Per solucionar aquesta mancança. Potser també ve sumat amb l'auge de la cultura visual en general, no? O sigui, tindria molta lògica que consumíssim més còmics, tenint en compte que ens passem mirant Instagram tot el dia. Bueno, jo anava a fer la mateixa pregunta, però enfocada cap al que tu deies al principi, de que no ets capaç d'acabar-te un llibre, i alhora pensava, potser llavors estic caient en l'estereotip de que un còmic és més fàcil de llegir que una novel·la i no té per què. Però sí que és veritat que em tinc la sensació que el ritme de lectura, perquè hi ha menys text, és més ràpid i ara necessitem aquesta immediatesa. Bueno, a veure... Estàs súper en desacord amb mi, em sap molt de greu. No passa res. Ha fet una cara com de vaig a per tu. No, però sí que és cert que hi ha molta gent que quan llegeix un còmic l'única cosa que està fent és llegir el text. I per llegir un còmic és llegir el text i la imatge. Clar. I molta gent no ho fa. Ja, jo segurament passaria les... O sigui, no... Però si tu ets una tia supervisual... Sí, jo recordo quan jo era petita i em compraven... Clar, hi ha sèries molt llargues i a mi em compraven un còmic com random, el número 5 de no sé quin còmic. I això, llavors, clar, jo tenia aquell còmic durant tot l'estiu. Llavors, jo el que feia era... El llegia, potser el text no sé què, però me'l rellegia, però tantes vegades i mirant a cada vinyeta, com tots els detalls, copiant, intentant dibuixar jo... Bueno, jo ara pensava també que el que molaria, o sigui,
que el repte de crear un mercat és enorme, però molaria també com crear escola de còmic en català, no escola literal d'una escola amb profes, sinó que com una tradició catalana, perquè si tu dius, no, ens hem emmirallat en la tradició franco-belga perquè era com propera i era com els clàssics, i penso, hosti, molaria, ja que tenim com una base d'il·lustradors i de gent molt potent a Catalunya creant en català, i a l'escola Joso, que és com famosíssima tal, no? Que molaria que el còmic en català i els textos originals en català fossin, no?, com no sé, una il·lusió que tiro aquí. Una escola catalana de còmic, de fet, ja existeix. Per exemple, el que és l'escola Bruguera, no? Era una editorial d'aquí i la major part dels autors eren catalans, pel que fa al TVO també, no? Vull dir, una altra cosa és que no fos en llengua catalana, no? Vull dir, però això, evidentment, ha existit. Pel que fa, per exemple, a l'escola del còmic underground, que és el Víbora, el Rotllo Enmascarat i tot això, la major part d'aquests autors també eren catalans, encara que creessin en llengua castellana. Vull dir que diverses escoles catalanes han existit. Des del moment en què es comenci a publicar més en català i creació feta originalment en català, evidentment una certa escola al final acabarà sorgint. Clar. Escolteu, passem a l'última secció del programa, que és la de l'Ofèlia. Decisions de merda. Val, bueno, jo porto la perspectiva una mica més friqui de les quatre. Endavant. Jo llegia còmics de petita, sobretot em vaig centrar, i segueixo centrada en el que és el manga i el còmic japonès, i volia destacar perquè sí que ja està ben un auge en això dels còmics, novel·la gràfica, i una notícia que em va fer molta gràcia és que el còmic més venut, no sé si en el mes de novembre o les últimes setmanes, no me'n recordo exactament quan, però últimament, el còmic més venut, el llibre més venut de tot l'estat és Tokyo Revengers, que és un manga que s'acaba d'editar en castellà a Espanya, i és un manga que ha superat a Carmen Mola i a tots aquests llibres. I clar, que sigui un còmic, el llibre més venut de tot l'estat és molt fort. Sento que ha passat com no sé què ha passat, en 5 anys de cop tothom llegeix, no sé què... Però bueno, que crec que és algo significatiu i molt guai i interessant, i crec que també potser una mica pel tubo que molts nens entren pel manga, que això també pot obrir una mica les portes a llegir, bueno, molts nens que s'acostumin a llegir els altres còmics, encara que no els agradi Astèrix, i que llavors descobreixin que hi ha més coses. I jo que últimament he estat llegint i he estat seguint sèries de mangas que es publiquen, me n'he donat que en realitat els que em passo més llegint són els mangas que es publiquen, que és un sol volum, i que a vegades no és una història supercomplexa, no és una història supertrista, no sé què té, a vegades el dibuix tampoc és allò que diguis uau, i tenen com un no sé què que et captiven, i algun d'aquests títols que m'havia portat aquí per esmentar és, per exemple, un que es diu Acabecha un trapo huyendo de la realidad, de Kabi Nagata, que és... O sigui, el dibuix és super senzill, però estan fets d'una manera, no sé si pel ritme, les vinyetes, no sé com, que et captiven. Llavors, sento que realment no necessites ser un dels clàssics. Hi ha molta gent que s'imagina dibuixar còmics i s'imagina els històrics de Marvel, superherois, això, quan no coneixen, en realitat són històries que t'entren més pels ulls, potser, però et poden captivar igual. Llavors, jo per tots els oients que ens estan escoltant, que potser han pensat en algun moment de la seva vida que o estan intentant o dedicar-se al món del còmic, jo sé que teniu un concurs obert, pots explicar una mica? Sí. Tenim convocat el Premi Finestres de Còmic en Català, que és per obres inèdites, creades originalment en català. El termini per presentar-se ja està obert i es tanca el 28 de febrer. I és per obres de qualsevol estil de còmic. Això sí, han d'estar pensades per tenir una extensió mínima de 96 pàgines, tot i que per presentar-se només se'ns han de presentar 24 pàgines acabades, i una sinopsi bastant completa del que serà el còmic. I si algú es vol presentar, que entri a la nostra pàgina web, editorialfinestres.com, i allà trobarà les bases i totes les instruccions per presentar-se. La decisió, el veredicte del jurat. I poden ser dobles també? O sigui, si tu ets il·lustrador i tens un col·lega que escriu i tal? Sí, no? Vale. Sí.
el veredicte al març de l'any vinent. I per cert, ja que has parlat del Paco Roca abans, el Paco Roca és un dels membres del jurat. Doncs mira, és que brutal aquell còmic. I ara volia, també, per acabar el programa, volia preguntar, perquè la nostra audiència potser no és tan jove com jo m'imagino, però per tots els joves que ara estan a l'institut, a l'escola, i que els agrada el còmic i volen anar per aquest camí, quin consell els donaries? Perquè jo realment és molt difícil saber per on anar per la vida, però sento que el món del còmic, sobretot, com has esmentat, que el còmic en català potser no hi ha, en l'imaginari col·lectiu no hi ha un tan format que sapiguem per on anar, quins consells els donaries als nens de 15 anys que es passen el dia dibuixant i fent històries? Que llegeixin molts còmics, i sobretot dels autors bons, importants i reconeguts, i que llegeixin molts còmics i de molts tipus diferents, vull dir que no es quedin només amb, doncs, no sé, si els agrada el manga, doncs està molt bé, que llegeixin molt manga, però que llegeixin també còmic americà, que llegeixin també còmic espanyol, que llegeixin també còmic francès, que siguin com esponges que absorbeixin al màxim. Quins serien? Tu diries que hi ha com 3 tòtems per que tot nen que s'estigui iniciant hagi de conèixer? 3? Sí, bueno, si em vols dir més. De quina edat? O sigui, ho diria des de la perspectiva no tant com a lector, sinó com a creador. Algú que creus que pugui ajudar a la teva formació com a creador? Home, hauries de llegir, per exemple, moltes coses, no? Però et recomanaria que llegissis les obres del Will Eisner, perquè és molt interessant tant a nivell narratiu com a nivell gràfic. Et recomanaria que llegissis doncs molt còmic franco-belga. Se'm fa una mica difícil de dir-te uns noms en concrets, perquè n'hi ha tants, però et diria que llegissis el Maus, et diria que llegissis From Hell, molts. Teniu feina. Escolta, Montserrat, doncs moltes gràcies per venir. Animem a tothom a participar amb aquest... Bueno, tothom qui tingui un mínim talent, perquè clar, si m'hi presentes jo... Sí, exacte, no fa falta que us flipeu, però sí, és que si feu còmic... Jo què sé, Martí Melcion... M'he oblidat de dir-vos que el Premi Finestres, com a premi, té la publicació de l'obra per l'editorial Finestres i 25.000 euros de collons! Ara sí que t'hi vols presentar. Mai vas malament. Moltes gràcies per venir. A vosaltres. Gent de merda. Aquestes que sonen són la Rombo. Nosaltres som la Paula Carreras, la Rita Roig, l'Ofèlia Carbonell i la Clàudia Rius i som Gent de merda gràcies a la inestimable ajuda del David Camilleri, l'Andrei Ignat i el Nacho Medina, que fan que tot soni i es vegi bé, la Clàudia Torrents, que ens ha fet aquest logo tan guai, i el David Caravent, la veu més sexy a Catalunya. La setmana que ve més. Adéu, noies. Adéu.